Molt bon dia. Comencem la celebració amb aquest cant, l'Esperit del Senyor. L'iniciem posant-nos drets. L'Esperit del Senyor vindrà a vosaltres. No tingueu por, no brideu atabat el vostre cor al seu amor. L'Esperit del Senyor vindrà a vosaltres. No tingueu por, no brideu atabat el vostre cor al seu amor. Ell transformarà les vostres vides, us donarà un cor per estimar. Serà foc que purifica, força en l'actuar. Ell transformarà les vostres penes, us sabreu fills seus ben estimats. Vostres cors obriu joiosos a la llibertat. L'Esperit del Senyor vindrà a vosaltres. No tingueu por, no brideu atabat el vostre cor al seu amor. L'Esperit del Senyor vindrà a vosaltres. No tingueu por, no brideu atabat el vostre cor al seu amor. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant, la pau sigui amb vosaltres. Sigueu benvinguts tots avui, els qui ompliu aquesta basílica del Sant Crist de Balaguer, perquè el Senyor avui ens regala el do més gran per a la nostra Església en aquests moments, un gran do, dos nous ministres, dos diaques, servidors del Senyor, servidors de l'Església, servidors dels pobres. Per això n'estem molt joiosos i donem la benvinguda a tots els que avui ens apleguem aquí, la comunitat de Balaguer, on hi està col·laborant Gerric, i després la comunitat andorrana, especialment en Camp, que ha vingut també per la col·laboració que hi presta l'Alejandro. També la comunitat de Sant Julià de Lòria, tants altres. Agraïm la presència de molts sacerdots, d'alguns diaques de la nostra diòcesi, però també de les altres diòcesis fins a Madrid i d'algun altre lloc que estan amb nosaltres. Després ja els saludarem. Una cordial bienvenida a todos los que seguís esta celebración y la seguiréis a través del canal YouTube de nuestro obispado. Muy especialmente una salutación muy cordial a la familia de nuestro hermano Alejandro Vargas, que desde Medellín, en Colombia, os unís, aunque para ustedes es muy de madrugada, pero estamos contentos y gracias a los medios nuevos que en esta pandemia estamos usando mucho más, pues estamos unidos en comunión, rezando juntos para que el Espíritu le haga un buen diácono. I'm very, very grateful that this connection with you, the parents and brothers and sisters of our beloved friend and son, Gerric. We are glad to have here
Jeka, his sister, and also quite a lot of people from Filipinas who are singing, are in the choir, and also you'll see during the celebration. But we send to you, especially you, father and mother, our love and affection, our prayer, our blessings. Comencem, doncs, la celebració demanant-li al Senyor que ens vulgui perdonar, que ens doni un cor obert a la seva misericòrdia, al recomençar cada dia de nou. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Preguem. O Déu, vos ens heu ensenyat que els ministres de la vostra Església no han de buscar ser servits, sinó estar al servei dels germans. Concediu a aquests servents vostres que heu volgut elegir per al diaconat de ser actius i diligents en l'acció, bons en el servei i constants en l'oració. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na yon, dumarami na ang mga sumasampalataya at nagreklamo ang mga Helenista laban sa mga Hebreo. Sinabi nilang ang mga babaeng balo sa pangkat nila ay napapabayaan sa pang-araw-araw na pamamahagi ng ikabubuhay. Kaya't tinipo ng 12 ang buong kapulungan ng mga sumasampalataya at sinabi sa kanila, hindi namin dapat pabayaan ang pangangaral ng salita ng Diyos upang mga siwa sa pamamahagi ng ikabubuhay. Kaya, mga kapatid, pumili kayo ng 7 lalaking kilala sa pagiging mabuti, matatalino, at puspos ng Espiritu Santo at ilalagay namin sila sa tungkuling ito. At iuukol naman namin ang buong panahon sa pananalangin at sa pangangaral ng salita. Nalugod ang buong kapulungan sa panukala ng mga apostol, kaya't pinili nila si Esteban, isang lalaking matibay ang pananalig sa Diyos at puspos ng Espiritu Santo, at sina Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at Nicolas na taga Antioquia, isang hentil na naakit sa Hudaismo. Iniharap sila sa mga apostol. Sila'y ipinanalangin ng mga ito at pinatungan ng kamay. Patuloy na lumaganap ang salita ng Diyos at ang sumasampalataya ay parami ng parami sa Jerusalem. At maging sa mga saserdote, marami ang sumampalataya. Ang salita ng Diyos. Paraula di Deo. Vos altres sou als meus
meus amics, si fel que jous mano, diu al Senyor, vos altres so als meus amics, si fel que jous mano, Aclame al Signore della terra, donne culte al Signore am cans de festa, entreo domantel am Christ alegria. Vos altras so als meus amics, si fel que jos mano, diu al Senyor. Reconeixo que el Senyor és teu, que és el nostre que adori, que som seus. Som el seu poble i el ramat que el pastura. Vosaltres sou els meus amics, si fel que jous mano, diu al Entre els seus portals el tinlo, cante lluances als seus atris. En alt i beneu el seu nom. Vosaltres sou els meus amics, si fel que jous mano, diu al Senyor. Quenes debo al Senyor, perdura eternament al seu amor. Espirel, per segles i segles, vosaltres sou els meus amics, si fel que jos mano, diu al Senyor. Vosaltres sou els meus amics, si fel que jous mano, diu al Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia.
El Señor esté con vosotros. Y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo, Jesús les dijo: Sabéis que los jefes de los pueblos los tiranizan y que los grandes los oprimen. No será así entre vosotros. El que quiera ser grande entre vosotros, que sea vuestro servidor. Y el que quiera ser el primero entre vosotros, que sea vuestro esclavo. Igual que el Hijo del Hombre no ha venido a ser servido, sino a servir y a dar su vida en rescate por muchos. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Que s'acostin els qui han de ser ordenats de diaques. Jerric Rodríguez Banzuela. Alejandro Vargas Moncada. Senyor bisbe, la Santa Mare Església us demana que ordeneu de diaques aquests germans nostres. Ja sabeu si en són dignes? Hem consultat el poble cristià, hem escoltat aquells a qui correspon i puc dir que els han trobat dignes. Amb l'ajut del Senyor Jesucrist, Déu i Salvador nostre, escollim aquests germans nostres per a l'ordre del diaconat. Donem-ne gràcies a Déu. Així, girats, girats. Molt estimat senyor vicari episcopal i secretari general del bisbat, rector i formador del Seminari Major Interdiocesà i antic rector del Seminari Major Interdiocesà, senyor arxiprest i rector d'aquesta parròquia, tots els mossens que ens acompanyeu, presents i diaques, els seminaristes de la diòcesi i alguns altres de Barcelona i altres que us afegiu com amics i companys d'estudis d'aquests nostres seminaristes que avui són ordenats diaques. Ilustrísimo, señor secretario general y canciller de la Archidiócesis de Madrid, muy contentos, don Alberto, que esté entre nosotros, además, porque nos trae el hálito, el viento de espíritu desde El Salvador, donde participó usted y acaba de llegar en la beatificación del padre Rutilio Grande y sus compañeros. También, querido Francisco, párroco de Nuestra Señora de la Paz, que nos lo aguantas allí en Madrid, con los compañeros tuyos de equipo. Estimats, Àlex, Alejandro i Jerric. Jerric Joan, jo et vaig posar. Queridas familias de Colombia, muy queridos amigos
los padres, los hermanitos, los hermanos y familiares y amigos que desde Medellín nos unís a nuestra celebración. Un saludo muy cordial. And also, a great welcome and salutations and blessings for you, the family of our beloved friend and today, Deacon Jerick. We are united with us from the Philippines. Philippines, we are celebrating the 500 years of evangelization, which is a really a happy event for all of us also. Hermanas Clarisas, la hermana Jaica, que está con nosotros, i germanes i germans tots en el Senyor, i a tots els que us uniu a través del canal YouTube del Bisbat. La Covid ens ha fet retardar aquesta joiosa celebració. Havia de ser de tres diaques, ha estat un i dos, han anat molt bé, joioses festes per la diòcesi, l'Anton Maria i ara vosaltres dos. Jesús ens ha convocat, ell ens aplega, som el seu poble i el ramat que ell pastura, diu el salmista. Perquè s'ha apiadat de la nostra església diocesana i ens ha fet aquest regal de dos joves ben ferms, preparats, que avui s'uneixen en el presbiteri aviat, avui entre els diaques de la nostra diòcesi, per servir-lo, per servir-la tota la vida. Des d'avui quedareu vinculats, incardinats, diem nosaltres, amb una paraula una mica tècnica, us feu carn d'aquesta diòcesi, la diòcesi que ve de Sant Just i que té els grans sants bisbes Armengol i Ot, però també els últims, aquests diaques màrtirs. Jo en el meu, en aquest pectoral, ja us ho saben els seminaristes, i portem una relíquia d'un dels màrtirs, beatificat ja, Silvestre Arnau, el més jove, només tenia 25 anys, però va donar la vida pel Senyor a Salàs. Hem escoltat i l'hem entès, perquè al final ho has llegit tan bé, Jaica, que s'entenien els noms d'aquests sis, el grup dels sis diaques del llibre dels Fets dels Apòstols. Hem proclamat i cantat d'una manera tan preciosa el Salm 99. Serviu al Senyor amb alegria. Que n'és de bo el Senyor? Perdura eternament el seu amor. És fidel per segles i segles. Avui ho demostra. El Senyor és fidel a la seva església d'Urgell i ens regala ministres, servidors, entregats, cèlibes, que tindran tota la seva vida per al Senyor i per als germans. I hem proclamat aquest evangeli del capítol 20 de Sant Mateu. Jesús puja a Jerusalem. Ell subia a Jerusalem per allí morir, dando la vida para resucitar. Y lo acababa de proclamar, justo las palabras anteriores del fragmento que hemos proclamado de Evangelio, es el que Jesús les dice a los apóstoles, yo voy a Jerusalén para morir y dar la vida. Y ellos no lo entendieron, no se lo acabaron de creer, lo minimizaron, como siempre. Todo nos pilla despistado a veces, lo que Dios nos envía, nos pide, nos propone, e incluso a muchos probablemente las vocaciones o la vocación que les quiere dar. Pero no siempre hacemos caso, como aquel joven rico que prefirió sus riquezas, su estabilidad, su comodidad, su mundanidad, antes que dárselo todo al Señor. Las palabras que Jesús les dice a aquellos hijos de Zebedeo, pero luego a todos los discípulos, como acabamos de proclamar, que de una manera equívoca y un poco extraña, hacían salir a su madre, ¿no?, para que les arreglase las cosas, ¿no? Eran muy cobardes. Jesús no se dirige a la madre, que era buena, sino a ellos, ¿no? Y les dice, ¿sois capaces de beber el cáliz? Y ellos, que eran así de atrevidos, ¿no?, los llamaban los hijos del trueno, pues dijeron, sí, claro, nosotros. Jesús después les da esta enseñanza
que acabamos de proclamar hoy en este Evangelio tan bonito. Quien quiera ser grande entre vosotros, que se haga vuestro servidor. You must be servants, as the Son of Man, who says, I am not come, I have not come to be served, but to serve and to give my life for everybody, for all mankind. Sereu diaques. Aquesta paraula de Déu que hem proclamat ens ajuda a entendre que aquell equip, aquell grup, aquell orde dels sis, així s'anomena en l'Escriptura, els sis primers, per una comunitat hel·lènica que no s'acabava d'entendre amb la comunitat hebrea aramea, i els apòstols diuen que ells han de dedicar-se a la pregària i a la predicació de la paraula, i que els han d'ajudar. M'haureu d'ajudar molt. M'haureu d'ajudar a partir d'avui. Haureu d'ajudar els preveres i el bisbe, sempre. I sereu servidors. Diaca vol dir servidor. Celebrar esta Eucaristía de ordenaciones en esta basílica santuario del Santo Cristo de Balaguer no precisaría de excesivas palabras. Yo podría deciros a todo el pueblo de Dios, pero especialmente a vosotros dos, a Alejandro y Jerrick, queréis mirar la imagen que nos preside desde tantísimos siglos aquí en Balaguer. Este Cristo exhausto, como lo representaban precisamente en aquel siglo XIV-XV, que es de esta época. Y cuántas oraciones, cuántos sufrimientos, cuántas personas ha abrazado este Cristo. Este Cristo que lo da todo. Si os fijáis, incluso da un poco como de miedo, porque es un Cristo muy realista, como les gustaba en aquel momento expresar la pasión del Señor, pero que acaba de decir, todo se ha cumplido y ha dado su vida por todos, por una multitud que traducimos por muchos, que hemos de entender por todos, también por ti y por mí. Pues eso es ser diácono, que mirando a esta sagrada imagen del Santo Cristo de Balaguer, uno se anime a decir, tú has resucitado esta vida de entrega como tú la has vivido, es la que me hará feliz y resucitaré. Queridos hermanos, mirad al Cristo, recordad siempre en toda vuestra vida que fuisteis ordenados aquí y que este Cristo os bendijo, os atrajo, como dice la Escritura, con lazos de amor. Nos ha traído con lazos de amor. Vais a ser servidores, y el servidor no tiene otro modelo que el sirviente. We will be servants, and the servant only have one model, Jesus Christ, our Lord, the servant of God, as the prophet Isaiah tells us in 4th Cantics. Extremely nice, extremely good, deep cantics of the servant, to give all my life for the others. En este año que estamos celebrando aquí, muy cerquita, y toda España, pero también toda Cataluña, porque está muy, muy unido, aquella conversión de San Ignacio de Loyola, hace precisamente 400 años, ¿no? O 500, ya no sé cuánto es ya. 500, ¿no? 500, perdón. Pues que él se convierte y hace este camino hasta Montserrat, de Montserrat a Manresa, de Manresa a Barcelona, y de allá el ancho mundo. Volverá, es verdad, a Salamanca y a Alcalá, ir a París, ir a Venecia, ir a Roma. Había ido antes a Jerusalén, pero este hombre marcado, que cuando tiene que, digamos, resumir
lo esencial de su vida, él dice, en todo amar y servir. To love and to serve in everything. These are the words in the conversion of St. Ignatius of Loyola that we are celebrating the 5,000 years, nearly like the evangelization of Filipinas. Servir es un carisma del Espíritu Santo, así lo dice el apóstol Pablo en Romanos 12:7. Es un carisma. Servir, el servicio, probablemente hablaba de los pobres, del organizar la caridad y el amor y estar pendiente, ser los ojos de la comunidad, ser las manos de la comunidad, ser el corazón de la comunidad cristiana para con los pobres. Recordamos hoy a San Lorenzo, cuando el perseguidor le dice, tráeme todos los tesoros de la iglesia, de vuestra iglesia. Pues le llevó los pobres de Roma y dijo, mira, aquí los tienes. Estos son el tesoro de la iglesia, porque lo son. En vuestra vida no lo olvidéis nunca. El Señor os envía a los pobres, a los necesitados. Hoy podríamos ampliar las personas que no tienen salud, los que no tienen salud física, no tienen trabajo o tienen un trabajo muy explotado, o los que están solos, o tantos jóvenes, o tantos ancianos, muchos emigrantes, muchas personas que pierden la vida en el mar por llegar, por mejorar en su vida. Servir. Cuatro aspectos de este servicio. Servir el Evangelio. Desde hoy seréis servidores del Evangelio. Es el signo que después de la imposición de manos y la oración del obispo que os consagra con el Espíritu Santo, se os da el Evangelio para que lo conozcas, lo ames, lo prediques, lo enseñes. Seréis servidores de Jesucristo, que sin matriculaciones y que sin abusos y que y venga y dale. Bueno, pues a esta iglesia hoy os entregáis para demostrarle al mundo que la renovaremos, porque Cristo la renueva constantemente con su gracia. Y por pecado que haya entre los miembros de la iglesia, ella es santa, porque viene de Jesús, brotó del costado abierto de Cristo crucificado. Y sois servidores, en cuarto lugar, de los pobres y los desvalidos. El Papa ama algunas palabras nuevas que él pone como de moda, pero son bonitas. Los descartados, los periféricos, que nadie se acuerda, porque ¿dónde está esto? ¿Dónde cae esto? ¿No? Seguro que en Medellín y en Filipinas esto de Urgel os cae muy lejos, ¿no? Bueno, pues, pero estamos aquí, somos hermanos, vivimos la misma fe. O bien los pecadores, los que están solos, los que sufren la trata o los que sufren un trabajo injusto, los emigrantes. Hoy estos son los pobres y desvalidos de nuestro tiempo. Y predicaréis el Evangelio con toda vuestra vida, porque hoy la Iglesia os preguntará y así vosotros daréis una promesa de vivir siempre célibes, con un corazón todo de Dios y todo de todos, no de una o de unos, no. Un corazón célibe es un corazón que ama mucho. No es un solterón, es uno que ama y que se entrega. You'll be servants of the gospel, servants of Christ, servants of the church, the holy people of God, and servants of poor and disabled people. You must remember so all your life, and you'll do with the celibacy. You promise today not to have any other in your hearts, but only Jesus Christ our Lord, and the pill, the most beautiful pill in the world, and also for all people, especially the disabled, poor, as Pope said, the descartados, he says, of in the peripheries, all sinners.
Y me gustaría profundizar en algunas de las palabras que en esta celebración ya se han dicho y se dirán, para que todos abramos los ojos a lo que estamos celebrando, a lo que nuestra Santa Madre Iglesia Católica pone en la larguísima tradición, en esta pieza que son los rituales, piezas bellísimas y que las palabras pues son muy bien puestas, con un inmenso significado. Acaba de decir el rector del seminario, según el parecer de quienes los presentan, después de consultar al pueblo cristiano, doy testimonio de que han sido considerados dignos. Mira, la palabra dignos no es muy buena, pero el obispo siempre dice indigno siervo tuyo, pues bueno, la vamos a utilizar. Porque ¿quién es digno? No sois dignos, sois los más indignos, peor que yo. Pero el Señor os escoge, esta indignidad vuestra, Él la transforma con su gracia, como transforma unas palabras para que tengan el poder de la gracia y del Espíritu Santo. Y esto es la Biblia, la palabra de Dios. Estamos en esta semana de la Biblia, después del domingo que celebramos de la palabra. Y las palabras que hacen que un poco de pan y un poco de vino sean el sacramento más grande, la presencia real de Cristo vivo y resucitado entre nosotros, para que lo que comamos y tengamos vida. Por eso el obispo responde algo muy importante que merece que lo notemos. Dice, ya he dicho, con el auxilio de Dios y de Jesucristo nuestro Salvador, elegimos a estos hermanos nuestros para el orden de los diáconos. Y el pueblo ha dicho, demos gracias a Dios. Relying on the hope of the Lord your God and our Savior Jesus Christ, we choose these men, our brothers, for the order of the diaconate. This is what Bishop says. It is not you that have elected Christ. It's Christ himself, like with the apostles, that elect you. Today, it has said through the words of the bishop, I elect you and I send you all over the world. Y después de la ordenación, cuando os daré el libro de los evangelios, yo os diré, I will say to them when I give them the gospel of the Lord, receive the gospel of Christ, whose health you have become. Believe what you read, teach what you believe, and practice what you teach. Son palabras muy bellas, ¿eh? En castellano no están como tan esculpidas, en catalán sí, como las diremos. Recibe el Evangelio de Cristo, del cual has sido constituido un mensajero. Convierte en fe viva lo que lees, y lo que has hecho fe viva, enséñalo y cumple aquello que has enseñado. The deacon is called to help the people and himself to live in Christ and to serve with love the poor. The poor will be your treasure, your wealth. Our new deacons will do that, not just through their preaching or teaching, but in the behavior of their lives. One way you will do this is by the gift you make of your right to intimacy, to marriage, and to human fatherhood. It's a right, really, but you give all your lives and all your rights to God and to the church, to all men and women. The promise of celibacy which you make today is an expression of the total gift of yourselves, which you make to God and to his people. Our Lord Jesus Christ said of his own life that he came not to be served, but to serve. We have heard this in the gospel today. Service comes naturally to Christians once they begin to appreciate all that has been done for them. Jesus is the servant of God.
As our love for the Christ grows deeper, our desire to serve him rises too. It is a natural maturing of our faith that we seek to imitate our Lord in all things and ways. As he loved and served, I quoted the words of St. Ignatius, to serve and to love in all things. As he, Jesus, loved and served, so we love and serve. We do things that put others first, even at discomfort and inconvenience to ourselves. One honest questioner might ask, what does Jesus expect of me? An honest answer is just as forthright. Everything. Hold nothing back. Give everything. And it comes the prayer, the nice prayer of Saint Ignatius. Take, Lord, and receive all my liberty, my memory, my understanding, my whole will, all that I have and all that I possess. You gave it all to me, Lord. I give it all back to you. Do with it as you will, according to your good pleasure. Give me your love and your grace, for with this I have all that I need. Y dejemos que hable el propio Ignacio, ¿no? En aquel castellano un poco antiguo. Lo he tocado un poco, pero no mucho, ¿eh? Tomad, Señor, y recibid toda mi libertad, mi memoria, mi entendimiento, toda mi voluntad, todo mi haber y mi poseer. Vos me lo disteis, a vos, Señor, lo torno. Todo es vuestro. Disponed a toda vuestra voluntad. Dadme vuestro amor y gracia, que ésta me basta. Queridos hermanos, vosotros dos, ahora pediremos que la Virgen María y todos los santos tengan piedad de vosotros y os ayuden. Vosotros estaréis postrados, la máxima humildad ante el Señor, para que los bendiga y os llene de su Espíritu Santo, os consagre. I tota la comunitat pregarem per vosaltres, perquè el Senyor us faci feliços en aquest doble servei, el servei als pobres, a Crist, a l'Evangeli, i el servei del celibat, que és un amor més gran, molt místic i misteriós també, però que ens fa pares i mares de molts, que no ens hauríem imaginat mai, però pels quals representareu algú que l'estima pel que ell és. Thank you, dear families. Your son, Jerick, now studying music, as you know, here. I think his teacher, his professor today is, oh no, no, she couldn't, well, but she is studying here in Balaguer. We expect piano and also organ, if it, thanks God, we expect so. And the other one, as you know, he studies canon law. Él estudia derecho canónico. Bueno, esperemos que sirva también, ¿no? Para que ayude a la comunidad cristiana. Hoy es importante también todas estas cuestiones para nuestras diócesis. Pero los han preparado muy bien en el Seminario Mayor Interdiocesano. Hoy está el actual rector con nosotros y el anterior rector. Ellos, con Monseñor Gabriel, con otros de la diócesis y especialmente las parroquias que los han acogido, desde San Julià de Lòria hasta la de Encamp y ahora Balaguer, la catedral. Bien, han hecho un camino. Ahora empieza la verdad verdadera, ¿eh? Thank you, dear families. Your son is incarnated today in our diocese among us. They both will continue to be used. We don't forget so. Being a Filipino and a Colombian, of course. But they also become Catalan, Spaniards,
to serve, to be missionaries. Thank you from the bottom of my heart for your gift. God will bless your families, especially you, the parents of these deacons, on their way to the priestly ministry. On behalf of all those who will take advantage of his help, charism, and diaconal service from them, for Christ's sake, we thank you for this gift. God bless you. Y ahora pues os digo lo mismo, ¿no? En inglés, yo no sé si sabéis inglés, pero yo hago lo que puedo, ¿sí? Pues espero que se entienda, ¿eh? Espero que lo puedan entender un poco, ¿no? I don't speak Tagalo. I am so... It's my fault, but... Pero lo mismo para ustedes en Colombia, en Medellín. Un gran abrazo. Esperamos tenerles con nosotros cuando sea el momento de su ordenación presbiteral. Pero desde aquí les agradecemos el regalo que nos han hecho de este hijo. Continúa siendo vuestro, no temáis. Es muy colombiano, le gustan los asados, no tenga miedo. Pero ya le gusta el pan tumacat, que ya es de aquí, y ahora él será muy nuestro también. Muy catalán, habla un catalán muy bueno, los dos. Y después español, europeo, todo para servir, como San Pablo. Me he hecho todo para todos, para salvar. Iba él a escribir todos, porque lo dictaba, lo que está escrito. Me dice, algunos. Dice, porque ya todos, no lo. Y así fue humilde, ¿eh? Me he hecho todo para todos, para salvar algunos, muchos, los que pueda. Que el Señor nos bendiga. Gracias por la vostra paciència, perquè és un dia que repeteix alguna cosa, però és necessari avui. No tinc tantes oportunitats de parlar amb la família directament, que em coneguin també, que us coneguin a la nostra diòcesi, i avui calia fer-ho. Ara continuem en actitud d'oració. Tota la celebració és oració perquè el Senyor faci, a través del bisbe, allò que ha de fer i que vol fer, que és consagrar aquests dos joves per a l'ordre del diaconat. Que així sigui. Queridos hijos, Alejandro y Jerick, antes de entrar en el orden de los diáconos, debéis manifestar ante el pueblo vuestra voluntad de recibir este ministerio. ¿Queréis consagraros al servicio de la Iglesia por la imposición de mis manos y la gracia del Espíritu Santo? Sí, quiero. ¿Queréis desempeñar con humildad y amor el ministerio de diáconos como colaboradores del orden sacerdotal y en bien del pueblo cristiano? Sí, quiero. ¿Queréis vivir el misterio de la fe con alma limpia, como dice el apóstol, y de palabra y obra proclamar esta fe según el Evangelio y la tradición de la Iglesia? Sí, quiero. ¿Los que estáis preparados para abrazar el celibato, prometéis ante Dios y ante la Iglesia como signo de vuestra consagración a Cristo, observar durante toda la vida el celibato por causa del reino de los cielos y para servicio de Dios y de los hombres? Sí, prometo. Sí, prometo. Tú has dicho sí, prometo, ¿no, Cristo? ¿Queréis imitar siempre en vuestra vida el ejemplo de Cristo, cuyo cuerpo y sangre serviréis con vuestras manos? Sí, quiero. Jerick, do you promise me and my successors obedience and respect? I do. May God, who began the good work in you, bring it to fulfillment. Alejandro, ¿prometes respeto y obediencia a mí y a mis sucesores? Prometo.
Dios que comenzó en ti la obra buena, él mismo la lleve a término. Preguem, germans i germanes, Déu Pare Omnipotent, que faci davallar la seva benedicció sobre aquests servents seus que ha cridat a l'orde dels diaques. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Santa Maria, Mare de Déu. Sant Miquel. Àngels sants de Déu. Sant Joan Baptista. Sant Josep. Sant Pere i Sant Pau. Sant Andreu. Sant Jaume. Sant Joan, Santa Maria Magdalena, Sant Esteve, Sant Sebastià, Sant Ignasi d'Antioquia, Sant Llorenç, Sant Cebrià, Sants Fructuós Augur i Eulogi, Santes Perpètua i Felicitat, Sant Agnès, Santa Eulàlia, Sant Llorenç Ruiz, Sant Jaume Hilari, Sant Alexandre, Sant Gregori, Sant Ambròs, Sant Agustí, Sant Atanasi, Sant Basili, Sant Martí, Sant Ciril i Metodi, Sant Just Armengol i Ot, Sant Antoni, Sant Benet, Sant Bernat, Sant Francesc i Sant Domènec, Sant Ignasi de Loyola, Sant Francesc Xavier, Santa Caterina de Siena, Santa Teresa de Jesús, Sant Josep Manyanet, tots els sants i les santes de Déu. Sigueu-nos propici, allibereu-nos, Senyor, de tot mal, allibereu-nos, Senyor, de tot pecat, de la mort eterna, per la vostra encarnació, per la vostra mort i la vostra resurrecció, per la donació de l'Esperit Sant. Nosaltres, pecadors, us preguem que ens escolteu. Governeu i protegiu la vostra Església. Conserveu en el vostre servei el Papa, els bisbes, els preveres i els diaques. Veniu, aquests escollits. Veniu i santifiqueu aquests escollits. Veniu, santifiqueu i consagreu aquests escollits. Feu que hi hagi pau i concòrdia en tots els pobles del món. Sigueu misericordiós amb tots els qui passen tribulacions. A nosaltres mateixos, conforteu-nos i conserveu-nos en el vostre sant servei. Jesús, fill del Déu viu, Crist, oïu-nos. Crist, escolteu-nos. Escolteu, Senyor, les nostres pregàries i dueu a terme vos mateix aquest ministeri que em correspon d'exercir
I aquests que creiem dignes de servir els sagrats misteris, santifiqueu-los amb la vostra benedicció. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Arribem al moment central de la celebració, quan el senyor arquebisbe imposarà les mans sobre els que seran ordenats de diaques. A continuació, pregarà amb la gran pregària de l'Església d'ordenació. Els seran imposats les dalmàtiques revestits de diaques i rebran el llibre dels evangelis. Assistiu-nos, Déu Totpoderós. Vós, donador de tota gràcia, distribuïu els diversos ordes i assigneu a cadascú el seu ofici. Vós, que sou sempre el mateix, pel vostre fill i senyor nostre Jesucrist, que és la paraula, la força i la saviesa vostra, ho renoveu i disposeu tot, i preveient-ho des de l'eternitat, en cada ocasió doneu el que convé. Vos feu créixer el cos de Crist, que és la vostra església, rica en varietat de gràcies i composta de diversos membres, que admirablement formen un sol organisme, temple de la vostra glòria per obra de l'Esperit Sant. Per això, constituïreu tres ordes dedicats al servei del vostre nom, tal com, de bon començament, escollíreu els fills de Leví, perquè exercissin el ministeri en el primer tabernacle. Així també, al principi de l'Església, els apòstols del vostre fill, guiats per l'Esperit Sant, elegiren per col·laboradors seus en el ministeri de cada dia 7 homes ben vistos de tothom, i per l'oració i la imposició de les mans els encarregaren el servei dels pobres, perquè ells, els apòstols, es poguessin dedicar més plenament a l'oració i a la predicació de la paraula. Mireu també, Senyor, amb benevolència els vostres servents que amb aquesta oració consagrem per a l'ofici de diaques al servei de l'altar. Feu davallar, Senyor, damunt d'ells l'Esperit Sant que els enforteixi amb el do de la vostra gràcia septiforme, perquè puguin complir fidelment el seu ministeri. Que sobresurtin en totes les virtuts evangèliques l'amor sincer, el zel pels pobres i els malalts, l'autoritat humil, la puresa de vida i el comportament segons l'Esperit. Que en la seva manera de viure reflecteixin els vostres benaments, que amb el seu exemple estimulin el poble sant a imitar-los, que donant testimoni públic d'una bona consciència, perseverin ferms en Crist, perquè així, imitant a la terra el vostre fill, que no va venir a fer-se servir, sinó a servir, mereixin regnar amb ell al cel. Ell, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén.
l'Evangeli, l'Evangeli, eh? Però m'has de donar això, castellà. Coses les mans a dintre. Querido Alejandro, recibe el Evangelio de Cristo, del cual has sido constituido mensajero. Convierte en fe viva lo que lees y lo que has hecho fe viva, enséñalo y cumple aquello que has enseñado. Dear Jerick, receive the gospel of Christ, whose herald you have become. Believe what you read, teach what you believe, and practice what you teach.
Ara que ens disposem a oferir el sacrifici de l'Església, pregueu, germans i germanes, Déu Pare omnipotent. Accepteu favorablement aquesta ofrena que us presentem nosaltres, els vostres... No, això no és, eh? Els vostres ministres i tota la vostra família, i que us oferim també... No, les oracions. Això és pel cànon romà. Això, cànon romà. Quan hi ha el cànon romà es diu això, però no. Les oracions de la missa d'ordres. No. Senyor, accepteu aquests dons que ens heu manat que us consagréssim i feu que per l'obediència a la vostra paraula també siguem nosaltres acceptats. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari que us lluem i us donem gràcies, Pare Sant, Déu omnipotent i misericordiós, de qui prové tota paternitat en la comunió d'un sol esperit. Perquè vos heu posat en Crist, fill vostre i sacerdot per sempre, servent fidel i pastor dels pastors, la font de tot ministeri, que perviu en la tradició apostòlica del vostre poble que peregrina en el temps. Amb la varietat dels dons i dels carismes, vos escolliu i constituïu els servidors dels sants misteris, perquè arreu de la terra us sigui ofert el sacrifici perfecte i amb la paraula i el sagrament s'edifiqui l'Església, comunitat de la nova aliança, temple de la vostra glòria. Per això, en tot aquest ministeri de salvació, unim les nostres veus a les dels àngels i els sants i cantem amb alegria l'himne de la vostra glòria tot dient. Son, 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 son és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel. Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i amb raó us canta lluances tot l'univers creat, perquè pel vostre fill Jesucrist nostre Senyor i amb el poder de l'Esperit Sant doneu vida a totes les coses i les santifiqueu i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us supliquem, o Pare, que santifiqueu pel vostre Esperit aquestes ofrenes que hem presentat per ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, que ens confià la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, al vespre en què el van trair, prengué el pa, i donant-vos gràcies i beneint-vos el partir i el donar als seus deixebles, tot dient, preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i donant-vos gràcies i beneint-vos, al passar als seus deixebles tot dient, preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna,
vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Per això, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, us oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els qui rebem el cos i la sang del vostre fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits. En primer lloc, amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs, i tots els sants que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església, que encara pelegrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Joan Enric, que presideix aquesta Eucaristia, i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món. Els nostres germans difunts i tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. No en sabem mai de pregar bé, però avui aquests diaques s'han compromès a pregar pel poble de Déu, el bisbe a dedicar-se a la predicació i a la pregària, i tot el poble sant ha de pregar per la humanitat, per la pau, perquè el regne de Déu avanci, perquè siguem tots més fidels al que Déu, el nostre Pare, desitja. Amb aquests sentiments, gosem dir: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos de tots els mals, Senyor. Feu que hi hagi pau als nostres dies. I per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre, Jesucrist, que diguereu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos, que viviu i regneu pels segles dels segles, la pau del Senyor
sigui sempre amb vosaltres. Germans, doneu-vos en pau. Doneu-vos la pau. La pau sigui amb tu, hermano. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva, digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Solo redes y mi trabajo, Señor, me has mirado los ojos, sonriendo, has dicho.
dicho mi nombre en la arena, he dejado mi barca junto a ti, buscaré otro mar.
Preguem. Concediu, Senyor, als vostres servents alimentats amb el menjar i la beguda celestials que esdevinguin ministres fidels de l'Evangeli, dels sagraments i de la caritat per a créixer la vostra glòria i oferir la salvació als creients. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Podem seure un moment. Avui, amb la Mare de Déu, repeteixo. La meva ànima canta al Senyor. El meu esperit celebra Déu Salvador, perquè ha mirat la petitesa del seu servent. Dono gràcies a Déu per aquest do infinit de la vocació. Gràcies, Senyor Bisbe, que avui, en nom de l'Església, em consagra com a diaca i m'incorpora en aquesta estimada Església d'Urgell. Gràcies, Senyor Bisbe, per ser pastor, pare, germà i amic. Agradezco a mi família. Gràcies als formadors del seminari, als germans i amics preveres, als meus companys seminaristes i a tots els meus amics i amigues. Tots vosaltres heu estat per a mi un signe de l'amor de Déu. Gràcies, mossèn Toni i la seva família, i a la parròquia d'en Camp, que encara que no hi sigui molt present, us porto al cor i a la pregària. Gràcies, padre Fran, y la parroquia Nuestra Señora de la Paz en Madrid, y a todos los que allí os habéis convertido también en familia. My thanks also go to my friends from Croatia, Poland and Portugal. Y acabo demanant-vos que pregueu per nosaltres, perquè siguem ministres segons el cor de Jesús. Avui és un gran dia per a nosaltres, sobretot a nosaltres dos, perquè hem rebut l'ordinació diaconal per les mans del nostre bisbe Joan Enric. Dono gràcies en primer lloc a Déu perquè m'ha confiat aquest do de la vocació. Gràcies a Déu Pare perquè Ell ens dona sempre la nostra necessitat i per seu amor ens ha donat el seu únic fill, l'Espírit Sant. Gràcies a l'Espírit Sant que continua guiant-me en cada pas de la meva vida. Gràcies a Jesucrist perquè sempre ha estat la meva inspiració, el meu refugi, el meu protector. Gràcies a la seva mare, la mare de Jesucrist, el Déu encarnat, la meva mare, la mare de tots, perquè ell sempre ha estat la meva inspiració des de petit. La Mare de Déu de Fàtima si algú pot llegir això, a mi em semblaria bé, però bueno, seguiré. Jo no sóc de plorar i cantar. La Mare de Déu de Fàtima, que sempre m'acompanya, eixuga les llàgrimes que surten d'aquests ulls quan estic cansat i afeixugat. I avui comparteixo amb tu, mare, és que ja he dit, aquesta alegria que sento. Gràcies a tots.
La celebración termina, es cierto, y subirán ellos dos, todos querríamos, pero no podremos, pero ellos dos sí, a venerar el Santo Cristo al final, mientras cantamos el himno tan querido de Mossèn Cintu sobre el Santo Cristo de Balaguer. Justo antes de despedirnos, pues deciros que estamos realmente muy agradecidos a todos los que habéis venido, especialmente el coro, que lo habéis hecho fantástico, y también al solista, como a todos los que han colaborado, y ahora lo harán también las hermanas. Ellas normalmente cantan más, pero esta vez, pues bueno, ha habido muchos que tenían que participar también, ya lo entendéis, ¿no? I contents també de tots els que heu vingut a unir-vos, aquests dos germans que reben el diaconat, i esperem doncs que ben aviat. Jo, com vaig fer l'altre dia, també avui ho dic, quedaran adscrits, el connomenament pastoral d'ells serà el Gerri, perquè si no els donem un disgust i dic que trec ara de Balaguer, no. A Balaguer estarà, i aquests pobles, que ajudarà també a mossèn Pujol i també a mossèn Alfonso. I tu, aunque yo tengo que pedir permiso al cardenal de Madrid, pero yo el nombramiento te lo hago aquí para diácono adscrito en Encamp, la parroquia d'Encamp, Santa Eulàlia de Mérida d'Encamp. Pero también, pues si hay alguna colaboración que puedes ayudar al equipo en Madrid, pues lo que puedas mientras estudias. Pero ya. Muy bien. Pues bueno, con este clima de alegría que hemos vivido esta celebración tan solemne y al mismo tiempo tan entrañable, con estas palabras tan emocionadas de Jerry y también de Alex. Aquí le llamamos Alex, y Alex y Alejandro es lo mismo, pero Alejandro. También dejadme decir, pues, a todos los que estáis siguiéndonos desde tantísimos kilómetros de distancia, unos en Colombia, en all those who follow the celebration and are united with us in prayer from Filipinas, we are very close all together, and that's a very nice thing. That's the Catholic Church, the universal one, who speaks all languages, because it speaks the language of love. Y por eso pues estamos también contentos, emocionados, y ahora recibiréis esta bendición y luego todos vosotros. Yo quiero recordar que por qué está aquí, es un poco largo, pero os lo digo a la comunidad filipina, que estáis en Barcelona, sobre todo, y también en Andorra. Nosotros tenemos hoy el gozo de ordenar a un nuevo diácono y pronto presbítero filipino, porque esta comunidad nos hizo llegar un grupito de filipinos, algunos lo han personado, otros sí, pero que sois una comunidad muy querida. I want to say to you that me, also as a co-prince of Andorra, that you are so good in our principality, so good in our country. Thank you. El Senyor sigui amb vosaltres. Que Déu, que us ha cridat a servir els homes en la seva Església, us doni un gran zel envers tothom, principalment en bé dels afligits i dels pobres. Amén. Que ell que us ha encomanat el ministeri de predicar l'Evangeli de Crist us ajudi a viure d'acord amb la seva paraula, perquè sigueu testimonis seus sincers i fervents. Amén. I que el qui us ha constituït administradors dels seus misteris us faci imitadors del seu fill Jesucrist i servidors de la unitat i de la pau del món. Amén. I que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Has de dir, germans, aneu-vos en pau. Germans i germanes, aneu-vos en pau. Donem gràcies a Déu.
braços arribareu de les que us guarden aquí, aquesta terra és alegre perquè us veu de dia i de nit. Vos la regueu més que el cedre amb vostre amor i infinit. Si au la nostra bandera llagues florides, vos dels màrtirs sou el rei. Més a les vostres ferides, per tot mal teniu remei. Beneïu des d'eixa serra la ribera i Pla d'Urgell. Beneïu tota la terra, des del mar al Pirineu. Siau la nostra bandera, Cristo de Balaguer. Siau la nostra bandera, San Cristo de Balaguer. Vostres plantes uneixen Catalunya i Aragó. Com dos arbres que floreixen amb la mateixa saó. Per les terres catalanes vostres braços esteneu. Protegiu sos mons i planes des del mar al Pirineu. Siau la nostra bandera, San Cristo de Balaguer. Siau la nostra bandera, San Cristo de Balaguer.
que